Tot va començar quan dos exploradors, l'Anna i l'Ismail, van descobrir que existia un temple molt antic en el que hi havia un diamant perdut. El poble on el que vivien era molt pobre. Per això volien trobar-lo. un noi anomenat McGregory va ser arrestat per crear un robosimi per trobar el diamant perdut. Els dos exploradors volien evitar-lo i per això es van barallar amb el robosimi. Anna, Va cridar l'Ismail. el doctor McGregory ha arribat amb el seu robosimi. Ja ho sé. Va dir l'Anna mentre es barallava. Hem d'evitar que agafin el diamant, o si no ens arruïnarem. Van lluitar fins que es van cansar. Ells no volien que McGregory agafés el diamant, però lamentablement el va agafar. Es van posar molt tristos, però tot el poble estava amb ells. Per això van anar a l'entrada a animar-los. Després de 2 mesos van sortir a la televisió i es van fer famosos. Per tant, es van fer rics i els diners que van guanyar li van donar al poble.